Benvinguts a Vic, benvinguts al Trofeu Internacional Ciutat de Vic, Gran Premi Diputació de Barcelona Trial 2019. La ciutat de Vic es va omplir de ciclistes catalans, espanyols, francesos, holandesos, alemanys i belgues per participar en aquesta espectacular competició. Les meves impressions són molt bones, jo crec que és un trial molt maco, de gran nivell, unes zones espectaculars i, bueno, amb moltes ganes d'entrar a la final. Pues ja he mirat les zones i la veritat és que es veuen bastant difícils, s'hauran de treballar, però bueno, intentarem fer el màxim amb aquesta calor que cau avui i moltes ganes. Bueno, trobo que està molt bé aquesta competició perquè la setmana que ve comencem ja la temporada internacional i bueno, és una competició d'un nivell superalt en el que han baixat molts pilots d'Europa per agafar una mica de rodatge i veure que està tot a punt per començar ja la temporada 2019. Yeah, I'm really looking forward for a good competition. For me, it's a really good training, I think. The sections are really hard and really difficult for me with a lot of tricky and small things. And also the weather is really hot. I think like 15 degrees more than in Germany. So it will be really hard, but I think it will be a nice event and I'm very happy to be here and compete at the competition. La classificatòria en elit masculí va ser de gran dificultat a causa de les exigències de les zones marcades i la calor d'aquests dies. Zones amb bigues d'equilibri, blocs de formigó o grans roques en què s'han donat cita alguns dels millors riders del món. La precisió, l'equilibri i la resistència s'han convertit en elements vitals per decidir els finalistes. Pues hoy era un día muy difícil con la temperatura y el nivel de las zonas. Pues es un muy bien entrenamiento para la Copa del Mundo la semana que viene y me encanta mucho el sitio, pero para mí era un día, sí, como lo he dicho, muy difícil. No he andado bien, lo siento, pero vamos a ver para la final, no sé si estoy dentro o no, pues vamos a ver y a esperar. Vale, ha ido un día muy interesante. Para mí, sobre todo, estaba un poco para preparar a la semana que viene a la Copa del Mundo en Austria. Bueno, necesitaba mucho entrenar en situación, ¿no? Tipo carrera, y por eso ha ido perfecto. No he corrido muy bien, pero estaba una carrera muy difícil, de nivel muy alto, con la nueva regulación también que no conocemos perfectamente, por eso ha ido súper interesante. No he corrido como quería, pero pienso que me he puesto en las condiciones buenas para la semana que viene. Veremos si estoy en la final, pero todavía ha ido un día muy interesante, un terreno súper interesante también y zonas de nivel mundial, por eso un día perfecto todavía. Encapçalava la classificació Eloi Palau, seguit del també català Sergi Llongueras. L'alemany Oswald era tercer, seguit d'Hermans. En cinquè lloc, un altre català, Pol Tarrés, i tancant la llista de finalistes, Nicolas Valé. Les tres classificades per a la final d'elit femení estaven a punt per encarar les dificultats de la seva final. Doncs aquest pas el faré entrant per aquí, després passaré a l'altra pedra i de l'altra em giraré perquè vaig amb el pedal dret i faré un avance cap endavant. Alors pour cette porte qui se trouve là, je vais faire un latéral, puis j'irai sur l'autre poutre en roue arrière, je tournerai pour sortir en roue arrière dans la porte. La final d'elit femení arrencava amb la catalana Alba Hidalgo, que tenia dificultats al segon pas de la zona i perdia l'equilibri quan aterrava amb el protector després de saltar des d'una travessa vertical. La número 2 mundial, Manon Basville, passava sense dificultats al segon pas i aconseguia sortir de la zona amb 40 punts. Vera Barón entrava fort en competició i assegurava sols un dels passos per empatar amb la francesa i situar-se co-líder de la competició. Hidalgo passava el primer pas de la zona 2 sense dificultat, però la mala sort va fer que fes caure una fletxa i sortia de la zona amb sols 10 punts. Basville arribava també al segon pas de la zona, on assegurava per evitar el mateix error que Hidalgo i arribava al pas final de la zona penjant la bici a la rampa. Traient la cavalleta acabava aconseguint 30 punts. I la madrilenya Barón intentava passar al segon pas sense assegurar, lluitant-lo diverses vegades. Finalment decidia assegurar amb un peu. Passava el següent pas amb un espectacular salt a cavallet i aconseguia sortir de la zona sumant 40 punts més, marcant diferències amb les seves dues rivals. A la zona 3, Hidalgo passava la primera pedra sense dificultats i la segona pedra la superava d'una forma espectacular. Un pas molt delicat que sols superaria aquesta rider, anotant-se 20 punts. La francesa superava el primer pas, però queia per davant quan baixava. Sortosament, una caiguda sense conseqüències.
Barón passava el primer pas i assegurava estratègicament a la segona pedra per evitar riscos i mantenir el seu avantatge. Amb gran potència aconseguia passar els 2 temps i arribava al final de la zona sumant uns impressionants 40 punts. En la zona 4 la catalana començava molt concentrada, amb ganes de recuperar punts i lluitar per una bona posició al podi. Es treia tots els passos fins que assegurava a l'última pedra marcant 40 punts. La francesa seguia els passos d'Hidalgo i havia de sumar com a mínim 40 punts per mantenir la segona posició. Arribava a l'última pedra on se li acabava el temps i sortia també amb 40 punts. La madrilenya triava una traçada diferent i superava la primera pedra tirant des del terra, mostrant una solidesa que li havia de permetre fer sense penalització la resta de passos de la zona, fins que també esgotava el temps i aconseguia 40 punts. La lluita per a la primera i segona posició es decidiria a l'última zona. Alba Hidalgo es treia el segon pas i s'encarava a una de les portes més tècniques d'aquesta zona. Hidalgo es preparava per aquest pas, però, per mala sort, passava pel damunt d'una fletxa, marcant un 5. Manon Basville havia d'aconseguir els 50 punts si volia tenir encara opcions de victòria i lluitava a fons fins al final de la zona amb uns passos de gran nivell. Vera Barón sabia que amb sols 10 punts podia guanyar i entrava tranquil·la a l'última zona. Ja amb la victòria a la mà, es podia permetre de perdre l'equilibri abans de sortir de la zona. Sumava 30 punts i rebia la felicitació del seu motxiller. Pues la verdad que a mí la final me ha ido muchísimo mejor de lo que me esperaba. He hecho pasos que me han parecido alucinantes, que no me esperaba ni hacer. No, había pensado hacerlos con pie, pero mi hermano me dijo hazlos. Y la verdad que me ha ido muy bien y estoy súper contenta con haber quedado primera y a seguir trabajando para las siguientes competiciones. Així doncs, victòria de Vera Barón amb 190 punts, seguida de la número 2 mundial Manon Basville i Alba Hidalgo tancant la classificació. Home, pel Consell Català de l'Esport és molt important que es puguin organitzar proves com aquestes a nivell de trial, a nivell de bicicleta, d'entrada perquè el territori, no? Estem a Vic, per tant és important que tinguem proves al llarg de tot el territori. A nivell internacional, aquest és un internacional molt potent, aquí ha vingut gent molt bona de tota Europa, de tot l'estat i tots els millors pilots catalans. Doncs la classificatòria és una preliminar que bàsicament serveix per decidir quins són els millors que accediran a la fase final. I la fase final consisteix en les 5 zones mateixes que han rodat a semifinals, a la classificatòria, però amb un increment de les dificultats. Per la final ens acompanya el Rafa Tibau, expilot de trial i 8 anys integrant de la selecció espanyola i 5 vegades campió d'Espanya. Hola, Rafa. Hola, com estem? Obria la competició Nicolas Valé, el francès es feia el primer 2 temps amb facilitat, guanyant els seus primers 10 punts, encarava el segon pas amb un prebot i empuntant. Rafa, això del prebot què és? Bueno, veiem que Sambala fa un salt abans de pujar l'obstacle. Això ens permet pujar els obstacles d'una forma més fàcil i sobretot els pilots de 26 ho utilitzem molt per pujar aquests tipus d'obstacles. El rider de Gizzi es feia a 2 rodes al següent pas, arribant a un dels punts delicats de la zona, on havia d'aguantar l'equilibri en una travessa vertical i a la següent travessa una empuntada potentíssima li permetia superar el pas, Rafa. Bueno, aquí veiem que es penja en una travessa vertical. Escolleix una tècnica relativament rara perquè és molt complicat penjar-se aquí i treure-la d'aquesta forma, denota una extremada qualitat del francès. L'últim pas era el sector més alt de la zona, on el francès arribava amb un lateral impressionant i sortia de la zona marcant 60 punts. Era el torn del català Pol Tarrés, que perdia l'equilibri a la primera travessa i havia de tornar a pujar per passar la porta. Bueno, veiem aquí en Pol, un pilot molt menut però molt fort. És un pilot que va en categoria 26, però la pilota com si fos una 20. Tarrés enfilava el tercer pas amb 2 temps, que no aconseguia aguantar, i decidia assegurar-lo amb un peu sense poder sumar els 10 punts d'aquest sector. El català aconseguia superar el tercer pas amb certes dificultats d'equilibri. I aquí veiem com Pol, a diferència de Valé, ho fa fent l'equilibri a cavallet i fa el pas a roda, fa aquest salt superant l'última travessa d'una forma, al meu punt de vista, molt més fàcil i correcta. Pol pujava a lateral la travessa per poder superar la pròxima porta a cavallet. Se li acabava el temps i no podia lluitar per superar l'últim pas de la zona.
El francès Vicent Hermans començava la competició amb el 2 temps, que superaven problemes d'equilibri. Al segon pas li tocava al protector de la bici, sense poder sumar els 10 punts. Amb el nou reglament, ara hem de passar les portes i cada vegada que passes una porta et sumen 10 punts. Hi ha portes que són úniques, et donen 10 punts de forma automàtica, i hi ha portes que tenen un inici i un final i l'has de superar sense apujar el peu perquè puguis endur-te'n aquests 10 punts. La travessa vertical no representava cap dificultat per al francès i encarava el següent pas amb una empuntada preciosa, igual que l'altre francès Hermans penjava a la travessa vertical per treure-la i passar la porta situada al capdamunt d'aquesta travessa vertical, una tècnica realment molt difícil, i se li acabava el temps sumant 40 punts. Entrava en competició l'alemany Dominic Oswald amb roda de 20 polzades, a diferència dels anteriors riders, Rafa. Veiem aquí en Dominic, porta una bici de 20 polzades, ja veurem durant el trial d'avui les avantatges i desavantatges que tenen aquestes bicicletes, però bueno, és un pilot molt bo, tercer del món, que ens oferirà un gran espectacle. Amb roda de 20 és més difícil aquest pas? En principi no, és un 2 temps clàssic que l'hauria de fer perfectament amb 20 o amb 26. L'alemany passava sense dificultat la travessa vertical i es feia el proper pas també amb la roda del darrere, amb una gran potència, i es tornava a enfilar la biga per passar la pròxima travessa vertical a cavallet, i amb un impressionant salt lateral, Oswald sortia de la zona amb 50 punts a la butxaca. Sergi Llongueras entrava a la zona i es feia el primer 2 temps amb tota la facilitat, Rafa. Hem de dir que en Sergi ve del Campionat d'Espanya, on va patir una forta caiguda i va rebre un cop molt fort a l'esquena que l'ha deixat sense poder entrenar fins aquest passat dijous. Per tant, veurem com li va a la final. El proper 2 temps no representava tampoc cap dificultat per al català, que superava també el pas de la primera travessa vertical. 0 peus també per a Llongueras en aquest salt que es feia amb la roda al darrere, i com Dominic Oswald passava a cavallet la travessa vertical, en què els francesos havien optat per penjar la bici, i amb un lateral espectacular Llongueras sortia de la zona amb tots els 60 punts. Entrava a la zona Eloi Palau amb roda de 20, com l'alemany Oswald, fent el primer 2 temps sense dificultat. Palau agafava velocitat per pujar a roda al pròxim pas, i amb una traçada diferent a tots els altres riders penjava la bici a la següent porta. Ben bé, Eloi enfoca aquest pas d'una forma curiosa, però efectiva. Se l'han sortit bé, poca gent ho faria així, la veritat. Palau perdia l'equilibri a la travessa vertical i havia de tornar-hi per passar al segon intent. El següent pas el resolia també tirant amb la roda del darrere, i com Llongueras passaria a cavallet per la travessa vertical més alta. Palau es col·loca per a fer el lateral més alt i el feia, encara que li costava aguantar l'equilibri. I veiem aquí com perd l'equilibri i treu espectacularment la cama per recuperar-lo, una tècnica que molt poca gent fa, sobretot pilots amb 20 la poden fer. Espectacular, Eloi Palau. A la zona de formigó, Valé feia el primer pas amb un prebot. Es col·locava per pujar a la paret vertical, que es passava a roda, i a cavallet tirar a penjar el tub més alt de la zona. Bueno, realment no crec que aquesta fos la seva intenció. El pas es fa des de dalt, el que se li ha colat s'ha passat i no li queda més remei que fer això, que realment té una mala solució. I el francès Queia sortint de la zona amb 30 punts. Tarrés, el rider de Baude, passava el primer tub amb la mateixa tècnica que Valé. El pròxim pas l'encarava a cavallet i tirant a empuntar. Arribava fins al tub on s'havia quedat el francès. I aquí Pol descansa, s'ha de gestionar bé el temps, però al final és important descansar aquest avantbraç, que si no després pot passar males passades. Tarrés es preparava per saltar a la rampa i aconseguia penjar la bici a la paret, aconseguia treure-la i es feia amb tots els 60 punts de la zona. Hermans, el rider francès de Comas, entrava a la zona i passava el primer tub sense grans dificultats, Rafa. Correcte, aquí en Vincent ha fet la traçada correcta, com en Pol Tarrés, i a diferència de Valé, i perfectament se n'han sortit. I el francès ho feia culminant el pas amb una empuntada espectacular. També empuntant el francès passava per damunt del bloc vertical. Bueno, hem de dir que en Vincent és dels grans veterans de l'esport, té 35 anys, més de 3 títols mundials, professional des de tota la vida i amb molta experiència, molt d'aprendre d'ell. I Hermans aconseguia sortir de la zona també amb 60 punts, posant pressió a Tarrés. L'alemany Oswald es col·locava per fer el primer pas amb una traçada diferent. Aquí veiem que, a diferència dels altres que ho ha fet en prebot, es para i com té força i pot, doncs vinga, així de parat cap amunt.
Oswald posava la bici a cavallet damunt la primera de les 3 peces verticals, saltava amb la roda del darrere a la segona i amb gran potència aconseguia arribar al tub, sumant així ja 40 punts. El pròxim pas se'l feia empuntant, sense dificultats aparents, i s'encaminava a la rampa final, on penjava la bici a la paret, Rafa. Bueno, aquí veiem que està la bici molt vertical, les bicis de 20 tenen radis més curts i en aquestes situacions la veritat és que és més complicat, però bueno, se n'en surt i molt bé, molt bé. Llongueras superava el tub de formigó amb la mateixa tècnica que els altres riders amb roda de 26. Al segon pas, les 3 parets verticals no representaven tampoc cap dificultat per a aquest rider. I és que en Sergi, a nivell de força física, és espectacular, és una bèstia i així ho demostra. Se li resistiria la rampa al català de Comas? Doncs Llongueras podia penjar la bici, però no va ser capaç de treure-la, quedant-se amb 50 punts. Eloi Palau, l'altre català de Comas, es treia el primer pas amb prebot, com els riders amb roda de 26 polzades, i quan col·locava la bici per saltar a la propera paret vertical, li relliscava la roda del darrere i queia. I és que aquí veiem que l'Eloi estava molt concentrat pel següent pas, però en aquest s'ha despistat i ho ha pagat car. Errors que ens ha passat a tots. La zona 3 començava amb Llongueras i Oswald com a líders provisionals. El francès penjava la bici en una posició que l'obligava a posar el peu per poder continuar, Rafa. Bueno, aquí posa el peu, no suma els 10 punts del sector, però permet seguir sumant els altres sectors de la zona. El sector dels Menirs era molt tècnic, tot i que per al francès no van suposar una dificultat especial. L'últim pas de la zona era un dels que marcaria les diferències. Valé agafava velocitat per tirar al cim del dolmen i amb una potència descomunal aconseguir arribar. Bueno, i crec que queda molt clar que el per què és el número 1 del rànquing mundial. Arribar al final de la zona i poder fer això, espectacular, Nicolás. Pol Tarrés s'embalava per penjar la bici a la pedra del damunt del turonet, on havia de treure un peu per continuar. I és que en aquests moments el que és superimportant és apuntar molt bé amb la roda de davant perquè és la que et permetrà penjar i aguantar-te. Per tant, precisió i control a tope de Pol Tarrés. Tarrés aconseguia penjar la bici per superar sense peu el tercer menir, tot i que no arribava a aguantar-la en la tirada del dolmen. I és que en Pol, aquí aquesta tècnica l'utilitza com si fos una 20 i habitualment amb les 26 aixequem la roda abans per tirar i aprofitar aquesta rampa, cosa que no ho acaba fent, se li cola i cau. Hermans també posava un peu per despenjar la bici de la pedra del turó. El francès superava els 3 menirs amb molta precisió i, sobretot, amb una gran concentració. De tota manera, el francès no aconseguia superar l'últim pas. I és que després d'una zona tan llarga i tan complexa et trobes aquesta pedazo pedra, és complicat. Se li cola de darrere? Bueno, realment no arriba per temps, va mort i fa el que pot. Oswald decidia una traçada ben diferent al turó. I aquí veiem com l'alemany aprofita les capacitats de la bici de 20, es posa paral·lel a la pedra, cavallet, i la treu a roda d'una forma espectacular i sobrat. Superava els 3 menirs amb una gran suavitat, sobretot en el tercer. En el dolmen final encara molt bé el pas i tira a 26, amb la tècnica de 26, molt a prop de fer-ho, però finalment cau. I Oswald no aconseguia i sumava 50 punts. Llongueras, de la seva banda, arribava a penjar a la pedra dreta del turonet. I és que, com veiem, en Sergi porta el pedal a l'esquerra davant, a diferència dels altres riders, i això li permet poder enfrontar aquest pas amb aquesta tècnica, que realment ho fa superbé. El català passava també els 3 menirs encaminant-se al pas final. Tirava amb poca determinació i quedant-se-li el pedal sota la pedra li era impossible continuar. Entrava a zona Palau i triava la mateixa traçada que Oswald, Rafa. Bueno, tant Oswald com Palau, pilots de 20 amb molta força explosiva, els hi permet fer aquest pas a roda i amb facilitat. Amb la forma que el català es passava els 3 menirs, amb la mateixa precisió que els altres riders, podem veure el nivell que tenen els 6 finalistes. Rafa, per què l'Eloi s'acosta al dolmen abans de tirar-li? Bueno, entenc que va mirar la rampa perquè l'aprofitarà després per intentar pujar al gran pedra que té davant. Un pas impossible, però també per a Palau, que suma 50 punts. Valé entrava a la zona 4 i passava el primer pas girant mentre saltava. El proper 2 temps s'havia de superar amb molta potència, però Valé se'l treia bé. Aquí veiem com de vital és l'espai i tindre el controlat és importantíssim. Valé estira la cinta i li entra una pedalada exacta suficient per fer el 2 temps. El pas més alt, però, se li resistia, ja que li relliscava la roda del davant. El francès arribava a l'últim pas, però es quedava sense temps.
Entrava Pol Tarrés i penjava a la primera pedra amb ganes de victòria. Els dos temps no tenien dificultat tampoc per al català, havent superat la muralla. Veurem si Tarrés pot superar el proper pas. I bueno, veiem aquí a Pol, aquest pas és complicadíssim, s'ha de pujar com pràcticament a roda, perquè no es pot clavar la roda davant, la sortida és complicada, un dels passos més complicats d'aquest trial, sens dubte. I Tarrés se'l treia net d'una manera absolutament espectacular, sortint de la zona, sent l'únic rider que marcaria els 60 punts de la zona. Hermans superava la primera pedra com els altres riders, així com també el dos temps. El francès posava peu al pròxim pas i s'enduia 50 punts, mantenint clares opcions de victòria. Vincent aquí escurant els últims segons de la zona, a punt d'acabar els 2 minuts que tenim de temps permès i realment se'n surt amb molta agilitat. L'alemany tenia dificultats en una de les pedres que els altres riders havien superat, més dificultats per a Oswald al dos temps, que l'havia de repetir. I com que la zona és curta, podríem dir, irònicament, doncs, bueno, haurà de córrer més. Al final, si no posa el peu a terra, tot segueix endavant sense cap problema i pot emportar-se els 10 punts del sector. El mur no era una dificultat per a l'alemany i superava també el pas més alt, fins que se li esgotava el temps. Llongueras també lluitava per la victòria i arribava al mur, havent sumat tots els punts possibles. El català pujava al mur i acabava traient un peu al pas més alt. I veiem aquí en Sergi demanant temps desesperadament, i és que el que et passa aquí és que et queden 4-5 segons per acabar la zona i, bueno, fas el que pots per sumar els punts. L'altre català amb roda de 20 també superava les primeres pedres i els dos temps sense grans dificultats i encarava el mur. Palau sí que aconseguia superar-lo també i tenia al davant el pas més alt, on treia un peu, però no podia aguantar l'equilibri. I és que aquestes caigudes, bueno, amb el temps anem aprenent. Al final el que fas, mires endarrere, veus la situació, foto instantània i aprens a caure. Bueno, són coses que amb els anys i amb les caigudes s'aprèn. L'ordre del podi es decidiria a l'última zona. Valé havia de fer 2 intents per superar la rampa i penjava sense dificultat a la pedra dreta. El francès li tirava el pont de pedra des del terra i el passava també sumant 10 punts més. Valé anava molt fort, demostrant que és el número 1 mundial amb roda de 26. I és que per arribar a aquest nivell i arribar a fer el que ha aconseguit en Nicolás Valé has de ser competitiu i ho has de portar a la sang. Ja veus aquí que abans de ficar un peu, abans de rendir-se, prefereix caure. El francès havia de fer l'últim pas si volia guanyar, però li relliscava la roda. Havia de confiar en algun error de Tarrés, però el català rodava amb una concentració absoluta. I és que et trobes a l'última zona, ho has fet molt bé durant tot el trial, saps que ho tens allà, saps que ho pots fer, però ara ho has de fer, i aquesta situació l'ha gestionat molt bé Pol Tarrés. Tarrés es feia una empuntada impressionant camí de la victòria, però l'últim pas se li resistiria com el francès, perdent també l'equilibri, sumant 50 punts i enduent-se un afectuós aplaudiment del públic. Si Hermans volia fer-se amb la victòria, havia de sumar 60 punts. Es pujava a la rampa al primer intent i encarava el dos temps amb molta concentració. I és que què podem dir d'Hermans? 35 anys, més de 20 com a professional, una eminència a França, xapó per l'equip francès que ha vingut aquí a competir a Vic. El francès passava el pont de pedra, però perdia tota la possibilitat de victòria al tocar la pedra més alta amb un pedal. Tot i això, es va lluitar l'últim pas fins a esgotar el temps de la zona. Oswald mantenia encara possibilitats de podi i superava la llosa inclinada sense dificultats, tot i que el dos temps havia d'assegurar amb un peu per no caure. I és que hem de recalcar que Dominic Oswald ve d'Alemanya i no està acostumat a competir amb aquestes elevades temperatures, cosa que segurament li passa factura. A més, veiem que en aquest últim pas, a diferència que la majoria d'altres competidors que ho han fet empuntant, ell decideix fer-ho, com diem, amb l'argot trialer, amb un papam, però veiem que no li acaba sortint com esperava i acaba caient. Perquè us pregunteu què és un papam, és aquesta tècnica de tocar amb la roda de davant i fer un canvi molt ràpid amb la roda darrere. Llongueras mantenia també possibilitats de podi, però un error a la primera llosa no li permetria. Mala sort la del Sergi, la veritat, la inèrcia que portava era molt bona, el primer bot que era molt bo, el que imagino que se li enganxa la roda davant, s'entrebanca, se li escapa el pedal i cau. Mala sort. Palau entrava a la zona i pujava a la llosa sense dificultats. El dos temps també el superava de forma neta, Rafa. I bueno, aquí veiem que l'Eloi, per estalviar-se el que li ha passat a Dominic Oswald, enfoca l'empuntada, però ho fa des de la pedra del costat. Tècnica més arriscada perquè es juga que li puguin caure un 5 per les fletxes, però se n'en surt i amb molta qualitat.
El català intentava fer l'últim pas, semblava que seria l'únic en superar-lo, però perd l'equilibri i acaba sumant 50 punts. Després d'aquesta final que no s'ha decidit fins l'última zona, tenim unes puntuacions ajustadíssimes a les primeres posicions. Pol Tarrés aconseguia 250 punts, 20 més que els dos francesos Hermans i Valé. En quart lloc, Oswald amb 220, seguit dels catalans Llongueras i Palau amb 200 i 190 respectivament. Antes de empezar ya me notaba bien en la bici, me he dicho, vale, hay que ir al fondo, ¿no? Y me he exprimido bien en las zonas y estoy contento al final. Bueno, en una tercera posición no es como una victoria, pero sobre todo felicidades a Paul, que no pensaba poder estar tan fuerte, me ha impresionado mucho. Las semifinales eran un poco difíciles y ahora mis sensaciones eran mucho mejores, pues puedo hacer lo que quiero y sí, tengo ganas de hacer la Copa del Mundo la setmana que viene. Estic molt content d'haver guanyat avui aquí perquè ha vingut molta gent de fora per preparar la Copa del Món de la setmana que ve i supercontent perquè dona molta confiança de cara a la primera competició internacional que tenim d'aquí una setmana i a veure com va, amb ganes ja de donar gas a tope. I els 3 primers classificats que pujaven al podi amb la vista posada ja a la propera prova de la Copa del Món. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres d'aquest trofeu internacional Ciutat de Vic, Gran Premi de la Diputació de Barcelona Trial. I recordeu, això és ciclisme, això és espectacle, això és trial.